Suposo que això és un exemple de moció d'estat policial que feia referència abans Gavi. Jo no crec que això sigui un exemple de moció estat policial, això és un exemple de democràcia participativa. És a dir, a nosaltres, perquè hem obert els canals de comunicació, les nostres pàgines web, els ciutadans ens fan arribar les seues queixes. Crec que l'Ajuntament tindria que revisar-ho perquè en l'era digital no té obert les seues queixes. Poso un exemple. Tots els regidors de l'oposició tenim en la pàgina web de l'Ajuntament el nostre correu. No passa el mateix amb tots els regidors de l'equip de govern. En la pàgina web no se pot fer algun suggeriment tan sols de l'Ajuntament. Crec que aquestes coses tenen que caminar cap ahí. Això és un exemple de democràcia participativa i ja puc avançar que ho farem i continuarem fent-ho. Que el problema no està en si s'allarga o no els plenaris. El problema està, i ja ho he manifestat així en la comissió de portaveus, en què no sé per què, de manera sorprenent per a mi, s'ha buidat de contingut la comissió informativa. Les propostes que nosaltres proposem no són unes propostes tancades, són unes propostes per al debat. De les 10 mocions que hem presentat, en cap d'elles l'equip de govern ha fet en cap comissió informativa cap suggeriment, cap aclariment, ni tan sols ha aportat informació. Per exemple, hem parlat de la moció sobre el tancament del Carrascalet que hem aprovat. Això mateix que s'ha dit així se podria haver dit allí en el seu moment. La informació que el senyor Gavi ha aportat podria haver-la fet allí i se podria haver reformulat. Vull dir, el problema no està en tractar els temes, sinó en la dinàmica en conforme es tracten. El plenari hauria de ser un lloc on sancionem els acords, però jo soc novato. Això és evident i tots ho coneguem, però m'he trobat en una sorpresa desagradable. M'he trobat en una sorpresa desagradable que tu aportes un tema, un problema, jo no tinc la visió absoluta, jo no tinc les solucions a tots els problemes que afecten a l'Ajuntament d'Algemesí, jo simplement senyale quins problemes crec que són més o menys importants. I resulta que allí no hi ha informació, no hi ha debat. Això passa amb el carril bici. Jo no sé ja què és el que aneu a votar, perquè ja resulta sorprenent, però ahir n'hi ha un carril bici, que jo sàpia, perquè ara igual m'eixireu dient que aquest carril bici està anul·lat i que les plaques que diu que n'hi ha carril bici és que s'han quedat ahir perquè no hi havia pressupost per a retirar-les. Jo ja no ho sé. Però si ahir n'hi ha un problema, debatim-ho, fem un ajuntament on anem a debatre coses i que no totes necessàriament tenen que passar pel plenari. Se poden resoldre en comissió i així simplement vindre i dir hem debatut això, però això no s'ha fet i no és culpa de Més Algemesí. Això serà, tampoc dic que sigui culpa de l'equip de govern, no vull saber per què s'ha arribat a aquesta situació, però això ho hem de fer. Això és important. I nosaltres anem a continuar portant la veu i les queixes dels veïns. Això ja vos avança que per al plenari que ve tindrem altres mocions. Vos agradarà o no, però serà així. I això no és estat policial, és democràcia participativa.